Em dic Júlia Huguet, soc de l'agrupament Escoltant Homenais i de les trobades que he anat em quedaré amb la trucada, que és la trobada de trucs de la demarcació nord-occidental que vam fer més o menys a l'abril de l'any passat. Als trucs de Lleida ens vam adonar que el missatge que volíem transmetre va arribar a tots els participants d'aquell cap de setmana. I tu què t'esperes trobar a la Jamorinada? Doncs jo m'espero trobar sobretot moltíssima gent i que tinguin moltes ganes de passar-ho bé. Saps quanta gent serem? No? 13.000.